Aquest mercat es va fundar el 1888, per tant, porta 130 anys operatiu al mateix lloc. Inclús n'hi ha famílies que porten aquí des que es va fundar el mercat. Inclús estan el de la Mercè del Prat, que són pagesos, que són besnets de l'última pagesa de Sants. I n'hi ha la Fèlix, l'americana per Ramon, que també porta 100 i escaig d'anys. A part que és una peça comercial important, és una peça arquitectònica que no passa desapercebuda. I això és una cosa que es té que tindre en consideració. Ara, per exemple, som operatius, quasi 100 concessionaris, aproximadament, uns 50 dintre, Open Core, castellà, Abacus, i les parades exteriors que seran unes 35, tot al voltant de 100 unitats de venda. Donem un servei, per exemple, que és la neteja, el manteniment de les portes, el manteniment, en algun cas, d'algun mercat d'aire condicionat, tot el que són els serveis de neteja i manteniment del dia a dia del mercat, que això ens ocupem l'associació. Que el nom exacte seria Associació Administrativa de Concessionaris del Mercat d'Hostafrancs. Fem una assemblea ordinària cada any per posar-nos al dia, fer els horaris de Nadal. Però ja que estem al centre del barri d'Hostafrancs, sí que és important generar inèrcia de tot el que és al voltant. Fem mercat, com hem fet sempre, fem Hostafrancs.